Bona nit, avui comencem un nou programa. Estrenem la nit dels savis, un espai dedicat a la gent gran, per la gent gran i amb la participació de la gent gran. També comptarem amb els professionals que viuen, que treballen i cuiden aquest col·lectiu cada vegada més nombrós. Aquí, a la nit dels savis, tocarem tots aquells temes que envolten a les persones grans, des de la jubilació, la passió, l'entusiasme, les ganes, tot, aquí, fins i tot les tecnologies. Sobretot, tots els divendres a les 9, aquí, a la nit dels savis, us esperem. Avui, per començar, en el primer programa, parlarem de l'envelliment actiu. Esteu preparats? Sí? Doncs som-hi? Vinga, obrim la paradeta! Demogràfics experimentats en els darrers anys, l'augment de l'esperança de vida i la disminució de la natalitat han provocat un increment molt significatiu del pes social de les persones grans a la nostra societat. A Catalunya, el 17,6% de les persones tenen entre 60 i 79 anys i el 5,71% tenen més de 80 anys. L'envelliment actiu és el procés d'optimitzar oportunitats per al benestar físic, psíquic i mental a tot el decurs de la vida, per tal d'estendre l'expectativa de vida, la productivitat i la qualitat de vida en l'edat avançada. Avui, per poder debatre el tema d'avui, d'aquest espai, doncs parlem de l'envelliment actiu i m'acompanya el Toni Navarro. El Toni Navarro és publicista, col·labora amb un grup de comunicació com a corrector de català, dona classes d'anglès a gent gran i també està estudiant alemany. Llavors també tenim, també ens acompanya, doncs l'Anna Coromines. L'Anna Coromines és cosidora de rodes, membre del col·lectiu pels drets de les viudes de Catalunya, canta en una coral, la coral Rossinyol, i a més sap llegir molt bé perquè està al taller de lectura. També ens acompanya la Belén Montes, subdirectora àmbit dependència del Consistori Sanitari de Terrassa. Sí, sí. I també tenim la Lourdes Forn, que és psicòloga clínica de sociosanitari residencial Vallparadís de Mútua de Terrassa. Benvinguts als quatre. Hola. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bueno, primer de tot, comencem un nou programa, hi ha ganes, hi ha entusiasme, però primer de tot a mi m'agradaria saber una miqueta el Toni. El Toni és una persona activa que això de l'envelliment actiu ho porta superbé. Toni, què fas cada dia? Sé que estàs fent anglès, alemany. Com és el teu envelliment actiu dia a dia? Doncs és un intent de no aturar-me després de tants anys de treballar. Doncs hem de continuar fent coses, perquè si no et vas quedant petitet, petitet, el cap se't tanca i el món se't fa petit i estàs depressiu, i etcètera, etcètera. I la manera és continuar fent moltes coses. Jo sé que des de que t'aixeques ja fas el llit. Sí, molts dies al dia que fas, no tinc la senyora. I després de fer el llit? De fer feines, faig el llit, rento plats i faig com tanta i tanta gent, faig coses, moltes coses de casa jo, perquè la meva senyora encara treballa, encara està en el món laboral. Aleshores, el que està a casa sóc jo i sóc poc, perquè si faig coses i sóc Quines coses fas? Doncs, a l'anglès, tens un grup d'anglès. Sí, tinc un grup d'anglès que començarem el curs a l'octubre, de gent gran. Acostumo a tenir una vintena d'estudiants, més o menys. Jo estic donant el primer curs, que és per la gent que encara no en sap, o que van estudiar quan eren joves i no se'n recorden. I bueno, em diverteix molt, és molt gratificant, ho faig com a voluntariat i és molt, molt divertit. I a l'estiu, quan no hi ha cursos, doncs munto unes sessions de conversa d'anglès per la gent dels cursos més superiors, que ja en saben, perquè diuen que si s'estan molts mesos sense practicar els oblida les coses. En aquesta edat se'ns obliden fàcilment les coses. Aleshores, durant l'estiu, cada dimecres ens ajuntem allà a les 10 del matí i jo porto temes per parlar i parlem sobre infinitat de temes. Molts temes. Una persona molt activa, i també tenim l'Anna Coromines, que és molt activa. Ella, com dèiem, és del col·lectiu pels drets de les viudes a Catalunya. Segur que esteu lluitant, treballant. Quins són els temes actuals que a les viudes doncs costa més poder arrencar-los? Per començar, diré que segons les estadístiques hi ha més dones vídues que homes. Això vol dir que en general estan soles i la solitud que queda després que falta la persona en què has convingut uns quants anys és molt gran. Llavors, quan et trobes en aquesta solitud, que et trobes sola, desemparada, quins són els problemes que us trobeu? Mira, desemparada, jo tinc la sort que tinc fills, però com que no viuen aquí a Terrassa, encara em vaig sentir més sola. Vaig tenir la gran sort que vaig, al cap d'un temps, perquè quedes molt desorientat, no saps,
en principi també haig de dir que el meu marit va ser una mort de repent, que no, no penses en el que faràs en la teva vida, no tens temps de pensar, ai, quan et falti, perquè va ser de repent. Al cap d'un temps vaig pensar que havia de fer alguna cosa perquè no volia jo quedar-me a casa ni anar pensant els records que... i vaig conèixer el col·lectiu de què hem parlat abans. Va anar molt bé perquè són persones que no, no s'ha de ser tampoc viudes ni viudes, no. Persones que se senten bé amb nosaltres, que ens reunim un dia a la setmana. Sí que si és molt recent la viudetat és més trist parlar, però mirem d'animar-nos i mirem de que fer alguna sortida, fer algun dinar, fer algo que ens uneixi i que ens, aquella alegria que de vegades tenim encara que sembli. També us haig de dir que quan s'arriba una edat i la bellesa no s'ha de viure recordant el temps passat. Nosaltres vivim el present perquè el futur està molt a prop de nosaltres. El tenim que no... molt a prop. Però ara que estàs dient això, el present, tu vius el present molt actiu, eh? Sí, perquè has anat manifestant, hasta la Generalitat, i has anat al Parlament, també, eh? També, també. I com és que has anat al Parlament a reivindicar aquest? Però al Galliner, vam anar al Galliner. Al Galliner. Però què veu anar a fer el Galliner? Doncs a defensar les pensions. Nosaltres... Com estan aquestes pensions? No, doncs, mira, estan... que per lo que també he pogut saber, diu, de política no en volem saber res, però sí de les pensions que depenen de la política. Amb aquesta frase és genial, aquesta frase. És genial perquè és que és així. Hem lluitat molt, lluitem, encara que ara ja és una cosa una mica ja que no... Però esteu seguint lluitant. Estem seguint, nosaltres, el col·lectiu nostre va ser el que va poder, doncs, el del SOBI. El SOBI, el sí, SOBI sí. És molt important perquè és una ajuda per la pensió. Hem lluitat molt, hem anat allà on ens han dit que ens poden escoltar, ja no ens escolten tant perquè ara hi ha tantes coses que ja no... Però, sobretot, el que hem de pensar és que hem de viure amb dignitat. Nosaltres no som unes persones que... Clar. Ara, amb aquesta dignitat que m'estàs comentant, sí. La Belén també ens pot explicar, com infermera especialista, què necessitem perquè la gent gran pugui viure amb aquest envelliment actiu de veritat. Bueno... yo creo que es muy importante lo que es una mantenerse activo cuando llegas a la jubilación, tener previamente a esta jubilación tener una vida sana, una buena nutrición, una dieta variada, sobre todo una dieta mediterránea que tiene muchos mucha variedad de todo, eso, ¿no? Sí. Claro. Y bueno, también el ejercicio físico es muy importante, adaptado a las necesidades de cada persona. Bueno, hay personas mayores que no pueden caminar mucho, pero bueno, quizá media hora, caminar poco a poco, el mantenerse esto, aunque sea media horita al día, pero mantenerse activo sobre todo. Y luego también es muy importante mantenerse en contacto con la sociedad, salir, buscar aficiones, ir a bailar. Y por otra parte también, que creo que es muy importante, pero hablará supongo que más ella, también es estar bien contigo mismo, aceptar tanto los logros como los fracasos y vivir lo mejor que se pueda. El millor que es pugui. Clar, llavors, Lourdes, el que també hem d'aclarir, quan dius gent gran, és que és un ampli ventall d'edat. Des de quines edats podríem parlar? Clar, és que quan parlem de gent gran estem agafant, no, ens basem molt en el fet sociològic de la jubilació, que inicialment era als 65 anys, ara no, hi ha els prejubilats, als 60, no, cada vegada agafa més, i estem parlant doncs, de gent de 90, de 95, de 100 anys. Abans era anecdòtic una persona que feia 100 anys es feia una gran festa, ara quasi no, va sent més habitual. Per tant, clar, agafem una franja enorme i això clar, fa una gran heterogeneïtat d'aquesta gent, només que sigui ja perquè no té res a veure una persona de 60 anys potser amb una de 90. Són perfils molt diferents, no? Clar, hi ha situacions ja generacionals, és que són pràcticament dues generacions. De fet, hi ha estudis ja que parlen de tercera i quarta generació una mica, perquè hi ha canvis. Tot i així, a vegades els canvis no només venen per l'edat, venen també doncs, per la història de vida, per les situacions que ha passat cadascú, per com s'adapta cada persona en aquests canvis. Potser un d'aquests canvis més importants és el punt de la jubilació. No, de la jubilació, què passa quan ens jubilem? Perquè potser hem estat tota la vida treballant i arriba un punt que l'endemà
ja no has d'anar a treballar. Això suposo que psicològicament també és un canvi, no? És un xoc emocional. Clar, bueno, per això precisament s'agafa la jubilació com un gran trencament, amb un abans i un després, perquè de fet la jubilació és un canvi a tots nivells, de la persona a nivell econòmic, perquè hi ha tots uns canvis, com deia ella, amb uns els afectarà més, amb uns altres menys, el tema de les pensions, però hi haurà canvis sociològics a nivell de relació, quan treballem és el nostre vincle amb gent, és l'obligació que tenim cada dia, deixem de tenir això, l'ocupació del dia a dia també canvia, hi ha un canvi de rols, fins i tot d'identitat de la persona. Molts cops ens identifiquem, quan jo soc tal cosa, no? I quan una es jubila, soc o no soc, que abans es comentaven, soc o no soc, soc ex, no? Ex o ex, no? Som ex quasi bé de tot. Vosaltres, Toni i l'Anna, com ho veu viure tot això? Perdó? Com ho veu viure vosaltres, la jubilació? Bueno, és que el meu cas va ser... Va haver un degradé, diguéssim. Jo no vaig tenir un trauma, no vaig passar d'un dia treballar del tot i un altre dia deixar del tot de treballar, sinó que per circumstàncies jo treballava en una multinacional, aleshores una multinacional de tecnologia, de telecomunicacions, informàtica, i americana, i clar, una persona de 50 anys és com un sauri, no? amb una empresa americana de tecnologia punta. Llavors, en aquell moment els interessa el teu know-how, o sigui, els teus coneixements, però no els interessa la teva nòmina. Llavors et fan fora. Jo als 50 anys vaig quedar al carrer, però vaig continuar treballant per aquella mateixa empresa, però com a freelance. Com a freelance. Llavors, clar, com a freelance vol dir que he estat 15 anys, que vas treballant, però cada cop treballes menys perquè vas perdent els clients, perquè van canviant les coses, i clar, jo m'he trobat jubilat, però mica en mica, diguem-ne, no és el cas típic d'un dia per l'altre, doncs deixar totalment. Diguéssim, Toni, que tu no t'has rovellat mai, no? Sempre t'anàs posant oli, perquè veig que es vas dinàmic. Bueno, tots els d'aquí coneixem que sí que ens arrovellem, però intentem de mica en mica i posant oli una mica per anar tirant, no? Tots tenim coses, però sí, és qüestió, és el que deia al principi, no ens hem de deixar apoderar de la mandra, d'aquesta mandra coneguda que ens agafa la gent gran de fer coses i que ens apoltronem fàcilment, ens quedem asseguts perquè s'està més còmode mirant la televisió, no sé què, i llavors aquí és el gran perill. Anna, és aquest el perill de quedar-se apoltronat i no fer res? No, jo no. Aquest no és el teu cas. No és el meu cas. No, és que jo volia dir que també... Jo heu sentit a dir que hi ha persona que té molt poca mobilitat, s'apunta en una excursió, un viatge, un berenar, això, i quan és el dia al matí diu no hi vaig. No és això, s'hi ha d'anar. Perquè penseu que si aquelles hores que s'ha distret i s'ho ha passat bé, no s'ha recordat ni de prendre la pastilla. Perquè han passat unes hores que ha estat bé, no hi ha pensat en el que li pot fer mal. I això és maco, i no estar-te a casa i anar pensant sempre en el problema que tens a sobre. Perquè, torno a repetir, si a més de vídua tens problemes econòmics i tens aquesta pressió que tens, que sempre t'estan dient, és que la pensió, us la trauran. Aquesta angoixa és molt dolent per a una persona i a les nostres edats. I això està passant, ja fa temps que passa i ja encara més. Això de que es trobarà la pensió i com ho farem i com no ho farem. Això no hi ha dret que passi. O els hi passa a aquestes joves també. Ells també poden tenir angoixa perquè sospiten que li trauran la pensió. Sí, clar. També pot passar. Sospiten això, no? Angoixa afegida. Perdó, també volia dir que us voldria recomanar aquest llibre de la Teresa Pàmies, que és L'aventura d'envellir, que també diu el nostre cos és un motor que té avaries. I és veritat, és que té avaries. Però si tens les ganes, l'il·lusió de fer alguna cosa, d'apuntar-te en qualsevol cosa, tu al dematí tindràs aquelles ganes d'anar allà. T'esperen, t'ho passes bé, no te'n recordes dels problemes que puguis tenir. Saps que aquell dia hi has d'anar, agafes unes amistats, parles, i això dona molta vida. Perquè és que ara ja el que hem d'esperar és això.
aprofitar els dies que tenim i viure'ls al màxim possible. El viure, sí, amb aquest envelliment actiu, que és el clar, que estem parlant, no? I sí que, en el nostre cas, és molt trist que ens deixin una mica així de banda, perquè no pot ser que... Què vols dir que et deixen de banda? Sí, com ho fan? No, com ho fan? Doncs mira, nosaltres cada 25 de cada mes, ara ja no, però anàvem a Barcelona, a la plaça Sant Jaume, a fer un manifest reivindicant les nostres pensions, fèiem a la Generalitat i a l'Ajuntament. I llavors, amb la Guàrdia Urbana, baixàvem per la Via Laietana fins a Palau de Mar, perquè allà hi ha tot el que és de les persones grans. Sí, és la de benestar social, benestar social. Alguna vegada, perquè això ja fa temps que ja vam començar, sí que ens havien atès o ens havien escoltat, però ja últimament hi havia una persona allà a la porta que ens deia: doneu-m'ho que jo faré passar. No, ja els hi donaré, però aquí no passeu, no dieu res més, i callets i cap a casa. Clar. Això no... perdó. Això no... No et sents apoyada, no et sents que t'ajudaran. I amb això ens hi hem trobat. Ara pots veure una mica d'aigua, que t'anirà millor, sí, eh? Sí, no, és que vull dir tantes coses, però és que és així. També us vull dir que el dia 25 d'octubre, a les 9:30, es fa una trobada en un substitut del congrés, que sempre l'havíem fet, no sé si algú de vosaltres... I de què és aquest congrés? És del dret de les vídues a Catalunya? Sí, però en general hi pot venir tothom, eh? O sigui, ens convides a tothom? A tothom, qui vulgui venir. Els que no tinguem aquests problemes també, oi? Sí, també. Abans, doncs, convidàvem a polítics perquè ens semblava que ens havien de resoldre els nostres problemes, perquè de bones paraules moltes. Ha arribat un moment ara que... Ara no els convideu? No, ara no. Ah, ara no. Ara no, perquè... O sigui, tothom menys polítics. Sí, és el que he dit aquí, clar. No? Diu, quan vols saber, però sí, de les pensions que depenen de la política. Doncs ara farem aquesta trobada. I és el Centre Cívic de Can Aurell, a la plaça del Tiny. Si voleu venir, esteu tots convidats. Pues estem tots convidats. Parlarem sí, també parlem d'alguna cosa bona, no us penseu que tot Home. És trist. I... Heu de parlar de coses bones. Hem de pensar, de coses bones i parlar de que ens coses ho hem passat animades. Bé. I la qüestió és animar-nos, perquè ja tot va una mica per dins, no, del que ens està passant. I no pot ser. Lourdes, és molt important tenir l'actitud que té l'Anna, positiva, tirar endavant, perquè tots han viscut una vida que en molts casos, malauradament, ha sigut difícil, no? I arribar a aquesta edat, clar, quan es troben aquests problemes, com es poden afrontar psicològicament? Clar, de fet, durant tot el procés, no?, que anem envellint, que no és que envellim, no?, als 60 anys, sinó que anem envellint molt abans, eh? I a vegades aquest concepte no el tenim, i el treball d'anar envellint l'hem d'anar fent tota la vida, no? Llavors, no ens trobaríem de cop havent-lo de fer, no?, al final. I la manera, a vegades, psicològica, d'enfrontar-se, perquè la situació és que són molts canvis, sobretot canvis amb situacions que emocionalment van afectant, i la manera de fer front molts cops és això, tancar-se, és no voler saber res més del futur, del que passa pel món, no? Tancar-se amb el passat. Llavors, l'envelliment actiu seria poder realment trencar tot això, adaptar-nos, fer coses que ens agradin, precisament que cada persona trobi interessos, coses que potser durant la vida no ha pogut fer i que ara té el moment, segons cadascú com està, perquè cadascú, no, són molt diferents. És que clar, l'envelliment actiu, hi ha tres factors que són importants, que estarem d'acord, que és la salut, perquè clar, moltes vegades hi ha gent que voldria, però malauradament per la salut no pot, no? Llavors també un altre factor és el que estem dient, el social, el poder fer activitats, el poder moure's, no? Perquè em sembla que tots els que estem a la taula, els quatre i el que està a públic, que tenim clar que hem de fer activitat, que ens hem de moure, no? Sí. Des d'aquí proposaríeu, no?, la gent que està a casa i no fa res, sí. Que es moguin, no? Sortir, que ballin, que ballin, no sé, que surtin a viatjar, si poden, clar, perquè després tenim l'altra, l'economia, que clar, això que és molt important. L'Anna també en deia, és molt fàcil, fes activitat, surt, vés de viatge, però la qualitat de vida té un preu, doncs, a vegades. Sí, perquè diuen, heu de ser actius, heu de fer... Però té un preu, perquè a tot has de pagar.
perquè ara ja no hi ha les ajudes que hi havia abans. Us diré un cas que suposo que se sap. Això de la teleassistència, al principi, jo ja fa 7 anys que la tinc, era gratuït. I això és necessari. Això no és un caprici que dius, mira, ho demano i em poso un penjoll aquí. No, però ara que... Doncs ara jo haig de pagar 7 euros al mes. Perquè una persona sola és de necessitat. No és algo que puguis dir, doncs, va, ara doncs ho demano. No. I qui diu això? Altres coses. A més que no et trobis en un cas de que et surtin gastos d'aquests que no te'ls esperes. Clar, perquè en el tema que estem parlant, l'oci és important, però potser la salut també és important. I suposo que a Belén ens podem trobar alguns casos de gent que no està coberta sanitàriament per temes econòmics. Ens ho podem trobar? O més o menys la gent està totalment coberta? No. Assistencialment, la gent que està a casa... Assistencialment està coberta, hauria d'estar coberta, però hi ha casos que, clar, que necessiten que no poden estar a casa, que han d'anar a una residència, que necessiten més ajuda per la dependència que tenen, perquè a casa no es poden cuidar, no saben fer una mobilització, una transferència, no tenen grues, no estan preparats. Llavors hi ha gent que no es pot permetre, potser ingressar en una residència i pagar, si no és pública, no es pot permetre pagar uns diners que no tenen. Clar, però està clar que envelliment actiu és important psicològicament per cuidar-se, però a vegades fa falta tindre un suport econòmic, no? Però abans també em deies que, aviam, ens podem cuidar, anar a caminar, anar a donar una volta, no val diners, tampoc, oi? Sí, sí. Clar, i fer... Hi ha moltes tasques que estem en un moment que la gent gran i tothom hi ha molt problema econòmic. Llavors això hem de superar-ho buscant altres maneres creatives. De fet, hi ha molts casals, hi ha molts centres on es fan activitats. Després, el anar a caminar, que dèiem. Sí, tenim ara també el que són les activitats intergeneracionals. Com són aquestes? Com ho treballeu? Mira, ara comencem al desembre i venen una escola de... Sembla que és de quart, de 9 anys o així que tenen. I venen a cantar Nadales, després nosaltres anem cap allà amb els avis, de l'hospital de dia, de la residència. I bueno, està molt bé, Sí, sí, perquè, parlen, conten anècdotes, els nois es queden... I va bé, m'agrada molt. Tu, Toni, per exemple, et mous en diferents cercles. Jo sé que ara que no ens sent ningú, no ens escolta ningú, que tu fas uns esmorzars amb els teus amics gairebé de la infància. Ah, sí. Això és una altra cosa d'aquesta. Sí, sí. És emocional, eh? Mira, dijous vinent en tenim el del mes. Cada mes, fa més de 5 anys que ho fem, perquè, sí, som amics que ens coneixem des dels... 12 anys. Res, fa 4 dies. 10 o 12 anys, sí, fa 4 dies. I havíem fet un equip de bàsquet, havíem jugat a bàsquet, això era a Barcelona. I va haver un de la colla aquesta que un dia se va adonar que feia 50 anys que havíem jugat a bàsquet i va organitzar un dinar. I ens va agradar tant, a més tenim la sort que som tots vius, la trobada. El dinar va ser un dinar normal. I a partir d'aleshores em va acudir, ostres, doncs ens podíem, això, i vaig muntar, el primer esmorzar, me'n recordo, que el vaig muntar jo al Corte Inglés, en un priver que hi ha allà, un esmorzar a les 10 del matí d'un dia, i van venir tots també, perquè tenim, ja dic, sort que som vius tots encara. Clar, clar. I des d'aleshores, doncs, ens va agradar tant que cada mes, i fa més de 5 anys que ho fem. Molt bé, Toni, ara ens anem a publicitat i tornem amb tots vosaltres. Gràcies. Gràcies.